Un dels principals reptes del projecte Radars de Martorelles és combatre la solitud de la gent gran, com també detectar i prevenir les situacions de risc de les persones grans en situació de risc d'exclusió social. Per detectar aquelles persones que es trobin en aquestes situacions de risc, s'impulsarà una comunitat que té l'objectiu de vincular la ciutadania amb aquesta iniciativa. El projecte Radars de Martorelles vol ser una eina per ajudar la gent gran a detectar situacions de risc i, sobretot, combatre la soledat no volguda. Aquest projecte també vol comptar amb voluntaris. De moment, ja en són 6. Per donar a conèixer el projecte i obrir-lo a la ciutadania, es volen instal·lar taules informatives pel municipi, tal com s'ha fet en el mercat setmanal. L'Ajuntament de Martorelles, a través de les regidories de gent gran i benestar, van començar a treballar-hi fa un any. A la taula de la xarxa Radars hi participen més d'una desena d'entitats, com l'Hospital de Mollet o el Casal d'Avis, entre altres. I a partir d'aquí poder donar les eines perquè aquesta xarxa funcioni bé, sigui àgil, sigui ràpida, i que a més tota aquesta gent que forma part d'aquesta xarxa fins a la informal i a l'estructurada tingui les eines, els recursos, per si es detecta algú amb risc de vulnerabilitat i sobretot amb una soledat no volguda i tot el que pot comportar, doncs que sàpiga qui ha d'informar i que el procés sigui ràpid. Els voluntaris són una de les peces claus d'aquest projecte, com també la ciutadania per detectar si alguna persona es pot trobar en situació de vulnerabilitat. La xarxa Radar serà l'eina per fer-ne un seguiment. Es treballa des del projecte fent una plataforma de seguiment telefònic que el que fa és mantenir trucades setmanalment amb els usuaris adherits a la xarxa Radars per fer un seguiment, per preguntar com es troben, per tenir converses contínuament amb les voluntàries, i a part és com una crida a que la persona usuària també es torni a vincular amb la comunitat, doncs proposant activitats, dinàmiques, berenars, esmorzars, perquè puguin també sortir del domicili i generar una mica de sinergies. L'acte de presentació del projecte Radars Martorelles ha comptat amb la participació de l'entitat Unió Cultural Andalusa, la UCA, que ha fet una exhibició de les activitats que organitza com el Ball en Línia.